Hem instat a la Comissió de Gestió i Seguiment de la Reserva Marina de les Columbretes a, a que inste a, a l'organisme competent per a que blinde l'arxipèlag le, de qualsevol projecte que puga amenaçar els, els valors de les columbretes. Eh, la idea és que, que no es torni a repetir eh, el el, el problema social i que, va, que va causar les professions perdolíferes que en un principi pareixien que s'anaven a fer a, a les illes.